Benvinguts al Friki Online Càpsula 215. Ens en anem a Norma i ens en anem al terror. Ens en anem al terror gòtic, ens en anem a Dràcula. Dràcula de George Bess, adaptant la novel·la de Bram Stoker. Res a veure amb allò i sobrevaloradíssim del Dràcula de Coppola. Aquí sí que s'adapta realment la novel·la de Bram Stoker i amb una edició realment luxosa i molt, molt maca. Veieu que fa brilli, amb daurats, amb una portada xulíssima i, evidentment, tapa dura, format ganso, és un format bastant gran i ens adapta, com bé dic, la novel·la, la famosa novel·la de Bram Stoker d'aquest vampir, que aquí no hi ha romanticisme ni històries, sí que hi ha romanticisme, però hi ha romanticisme de tombes i morts vivents, no ensucrat, sinó que el vampir és un xungo de començament a final. No hi ha història d'amor, sí, Mina amb el seu company, però Mina és una de les grans protagonistes. La història, ja ens la sabem tots, en el fons, un vampir de Transilvània que va parar a Anglaterra a carregar-se penya. I després els bons, diguem, van anar pel vampir. Això seria el resum bastant senzill per dir una cosa que ja coneixeríem tots d'en Tubi. L'edició és espectacular i l'adaptació que fa Bess és molt, molt fidel i molt bona. Molt bona realment i es llueix amb el dibuix, el tio se'n va de mare. Trobarem pàgines completes, space splash espectaculars, amb aquest joc de trames, amb un dibuix realment preciosista, on ens emularà a uns còmics com dels 70 quasi, amb aquestes superedicions de terror. Ens recordarà de vegades a B.A., ens pot recordar a Mebius, ens pot recordar a tots els grans, amb aquestes superpàgines, amb aquest toque també de western en aquests moments, amb aquestes pàgines impressionants, i amb una narrativa treballat molt en veu en off, dividit per capítols que ens van portant cap a aquest final, i amb aquesta veu en off que ens va narrant la història ajuntada amb els diàlegs dels personatges. Realment una obra magnífica que val molt la pena per tots els amants del terror i de Dràcula. Jo crec que és imprescindible de tenir, i per als amants del còmic en general és una obra que gaudireu visualment i narrativament molt, molt bé. Funciona a la perfecció i ja veieu aquestes pàgines que realment són una virgueria. Dràcula de Charles Bess, editat per Norma Editorial, molt ben editat, amb aquest bolo maco. Us deixo. Salut i a llegir còmics.